Demanem als atletes i les atletes guanyadores dels 800 metres llisos que s'acostin a zona del podi. 800 metres llisos a zona del podi. Ben atents per la sortida dels 200 metres llisos masculí final A. Tenim el carrepès Àlex Alsina del club. Martí, o sigui que vindràs a entrenar pel matí, no? Per 400... Dos per 400 rimo 4 hores. Sí, dues marques personals, Sí. Muchísimo, ¿no? Qué barbaridad. Pero ha empezado. Però és que jo no estava intentant entendre com que 20 persones intentant escoltar i tothom sap el que ha dit i tothom no. Només he sentit tècnic. Categoria absoluta, amb una marca de 2:11:29, subcampiona de Catalunya absoluta. Oye, la mochila que hay abajo, ¿de quién es? Hay una mochila negra que pone Venga, voy con la mujer. ¡Alex Jotas! ¡La Jotas va! No l'he visto ni un salto. Desde el 91, 95 ya l'he visto subir. Entrega ara de les